motiu, ja que Anna és l'emoció personificada. Com diu ella, és tot un plor, i per això estàvem obligats a fer-la plorar. Però jo, abans de posar-me a parlar d'Anna, vull dirigir-me al nostre president. No me pongan esa cara, ¿Qué te creías? ¿Que te ibas a liberar? Ahora sí que tenemos cerca las fallas. Tan solo falta un mes para estar en la planta. Madre mía, y no hace tanto que decidiste ser el presidente de la falla. Ahora es cuando ya estamos en la recta final. Sé que estar en tu lugar es duro. Yo he pasado por ahí. Pero vale la pena. Te hace ver las fallas desde otro punto de vista. Quiero que sepas que lo estás haciendo muy bien. Que aunque a veces quieras tirar la toalla, vale la pena pasar por la experiencia. No siempre sale todo como uno quiere, pero si salen algunas cosas, ya puedes sentirte satisfecho. El papel del presidente no es fácil. Somos mucha gente y cada uno tiene una opinión, pero esta falla casi siempre llega a un acuerdo. Lo que quiero decir es que no todo el mundo vale para ser presidente. Así que puedes estar orgulloso del trabajo que estás haciendo. Creo que has aportado un aire nuevo a la falla. Contigo ha entrado gente nueva a la que has sabido integrar y has hecho que se sientan como en casa. Has aportado a la falla un hobby que te encanta, que es la cocina, y lo has compartido con todos nosotros, haciendo que los domingos sean un punto de reunión, donde nos hacen esas paellas o recetas nuevas que tanto nos gustan, aunque a veces nos saques un poquito de nuestras casillas, porque todo hay que decirlo, eres un poco cabezón. Pero bueno, nadie es perfecto. Yo me siento orgullosa de tenerte como amigo, o mejor dicho, de teneros a ti y a Rosa. Sé que no volies que te nomenara, però aquesta nit és una nit màgica, en la que tot és possible, i en la que vull donar-te les gràcies per estar, per ser com eres. Tu estàs sempre activament a la falla, participant en tot el que faci falta. No fa 30 anys que nosaltres ens coneguem, però pareix que siga tota una vida. Tu eres la part que complementa a Gil, i ell es té que sentir orgullós de la dona que té. Quan un és president, la seva parella és fonamental que l'apoyi i l'aconselli, i sé de bona tinta que millor que tu no ho pots fer. Aixina que gràcies. Gràcies per formar part de la meva vida i de la vida d'aquesta falla. Sou gent meravellosa. I junta Mariola, que és tu xiquilla, Gil? Una nova generació s'està creant i són els nostres fills, que espere que puguen continuar el nostre treball. De moment s'ho passen molt bé, però tenim tota una vida per a veure-ho. Amparo, prima, no penses que m'havia oblidat de tu. L'any passat va ser el teu any, i enguany és la teua despedida de Falla Major. Sols espere que hagis disfrutat de nosaltres com nosaltres hem disfrutat amb tu. Gràcies, Amparo, per ser com eres. Anna, després de parlar del present, anem a parlar un poquet del passat. Recordant algunes anècdotes, però millor que jo que tu conte Vero, que sempre ha estat al teu costat. Bona nit a tots. Estos últims dies, escrivint la teva explicació, em ve al cap una i una altra vegada una presentació al canal. La presentació de la nostra amiga Esther. Ho recorde com si fos ara mateix. Tanque els ulls i els veig sentades tal de l'escalinata, mirant com pujaven a Esther tal del columpio aquell. Me'n recorden de la careta que feien totes les xiquetes que ahir estaven fent de cor d'honor.
i que eixe dia somiàrem en que algun dia seríem falleres majors. Que xiconines érem. Només pensàvem en jugar al bote-bote, a l'escondite, a pillar, te'n recordes? Sempre rodant a la poma del casal, o passàvem hores i hores al pati de l'alcalde o el de la Puigal. Allí fèrem la primera colla d'amics. El Poma, Luis Carlos, Furilo, Paquito, Santi i Fran, el Presi, que es tenia totes loques, te'n recordes? Recordes les cabalgates de Linot, quan es disfressaren del Futuro, de Mayorets, de Dragones i Mazmorras, però en concret recorde un any que es van disfressar d'egipcis i de la piràmide que portàvem a la comparsa i sobretot del va que es va pegar Paquito. Quan la piràmide es va tombar, que risa, de la risa que teníem no el podíem alçar. Em venen al cap les despertades, el traslado, l'ofrena i sobretot el recel que tenien per la Coca-Cola que es donava el tio Pepe. Al casal després de cada acte, si t'havies vestit, clar. Què temps aquells? En eixa època començàrem a estimar la falla i es fèrem adolescents. I passàrem d'estar sentades al carrer a tancar-se en el quartet, que de vegades allí n'érem 100. Quantes coses visquerem allí? I en totes el recorda al meu costat, perquè som amigues des de fa molts, però que molts anys. Al llarg d'aquests anys tinguérem moments de tot, de rises, de plors, d'unió, distanciament, apoyo mutu, de confidències i consells. Després vingué una època de transició en la que tu, al igual que molta gent, es vareu borrar, però les falleres de raça com tu tornaren amb més il·lusió i ganes que mai. Perquè jo sé que la teua il·lusió més gran després de casar-te amb el teu Salva ha sigut ser fallera major. Per això no podria ser d'una altra manera, que els teus pares es varen convoiar junt a Salva per a fer-te el teu millor regal de cumpleaños. I quin millor regal que fer eixe somni realitat. I tan desitjat que ser fallera major de la Falla, plaça País Valencià.